Benvinguts a la qüestió. Parlem d'aquest tema. Ja s'han fet canvis, s'han fet canvis de legislació, s'han creat doncs, jutjats dedicats a això, suposo que a més hi ha suport de psicòlegs i de gent d'això, però això, ja ho veiem, és que estem parlant de 22 dones mortes per violència de gènere i aquí no hem tret les estadístiques de les dones que reben maltractaments. Hem fet, per desgràcia, a vegades en gastem els diners en campanyes que no serveixen absolutament de res, que ho ha fet algú sense tenir idees, molt mac, molt divertit, molt d'això, perquè la veritat el missatge no acaba. I jo sempre dic, quan més clar el missatge i més autèntic, millor. El tema de les campanyes, hi creieu també que l'educació per mi, doncs, a cost efectivitat és de lo més potent que pot haver-hi, o hem de basar-nos més en línies que a vegades Ciutadans va molt amb la línia de la legislació, del control, no amb aquest tema, dic en general, com ho veieu? Jo crec que les campanyes són necessàries, però no són l'eina fonamental per acabar amb la violència de gènere, perquè vivim en un país masclista. Penseu que jo, quan vaig estudiar dret allà al voltant del 82, al 86, al 87, jo vaig estudiar un tipus penal que es deia luxoricidi. L'uxoricidi consistia en que si l'home trobava la seva dona al llit amb una altra persona, si matava la dona era un crim, però si matava també el senyor aquest perquè estava defensant el seu honor, llavors era un uxoricidi i tenia unes bonificacions de condemna molt importants. I llavors en realitat s'estava fomentant el crim de l'altra persona i s'entenia que aquell que havia trobat a la seva dona amb una altra era normal que els matés a tots dos. I si la dona els trobava amb ells, podia... No, això no, era, això no era, perquè uxor ve de dona, o de matrimoni... Sí, uxor, ara no me'n recordo, si la real latina... La dona la condemnaven per parricidi a 30 anys. Sí, però l'home tenia una bonificació. Estem parlant dels anys 80. Sí, estem parlant dels anys 80 que ho vaig estudiar jo. I ja era criticat pels nostres professors de dret penal joves i demòcrates, perquè jo tenia en Santiago Mirpuig, que eren ja gent jove, i que deia, oigan, aquí en Espanya tenemos el uxoricidio. O sigui que... Això ja no hi és, suposo. No, això ja no hi és. No, tranquils, però heu de pensar d'on venim. D'on venim? Tu has dit un país patriarcal, i és així, i és així. Llavors, què hem de fer amb aquest país? Amb aquest país hem d'educar, no fer campanyes només, perquè les campanyes, per la seva definició, són puntuals. I jo estic molt d'acord amb el que ha dit el Celestino Corbacho amb això de l'educació per la ciutadania. És que aquestes assignatures són per això, Són per això. Són perquè els nens, des de petits, sàpiguen que són iguals. Tu has dit abans també, la Lourdes, de Convergència, ha dit que al col·legi moltes vegades les nenes treuen millors notes que els nens. I és veritat, de cada tres nens que fracassen escolarment, que tenim un fracàs escolar molt alt, del 30% a Espanya, o del 29%, tres nens fracassen i només dos nenes fracassen. Però després, i a les carreres universitàries, ja comencen a haver-hi més dones. Però després, com tu molt bé has dit, què passa? Que les feines ja, amb els fills i tal, doncs ja la presència de les dones va minvant. I això, el tema de la igualtat, és molt important perquè aquesta violència és masclista, és derivada del masclisme que patim aquí al nostre país. I només amb l'educació es podrà, en un primer terme, anar, diguem, canviant la mentalitat del nostre país. I després, jo crec que ha de fer molt en aquesta conscienciació la importància de les mesures penals. O sigui, jo crec que les mesures penals són definitives, no definitives, són l'última ràtio, el dret penal, però que sí que és el complement inexcusable en la violència masclista. Per què? Perquè en dret penal existeix la prevenció general i la prevenció particular. La prevenció general vol dir que quan un senyor té una pena de presó, això és una prevenció perquè tothom sàpiga que el que fa això pot anar a la presó. Això és la prevenció general i és un dels objectius del dret penal.
que todo el mundo sepa que el que hace esto se va a la cárcel. I això és molt important, eh? I després la prevenció especial, tu que ho has fet, no tornaràs a fer-ho perquè si no et ficarem a la presó i ja ho veus, ja veus, sí, ja veus, no? Eh? Sí, sí, sí. Llavors, això de les mesures penals, recordeu també fa uns anys, el conduir amb un índex d'alcoholèmia no estava tan mal vist i ara ja està mal vist i tothom ho sap. Pues la violència masclista jo he detectat, perquè jo he fet molt de violència com a advocat, he defensat a moltes dones en aquestes circumstàncies, i jo he detectat en persones d'altres cultures que saben que quan venen a Espanya, cuidadito, perquè aquí tenim una legislació que és molt dura, o és dura, o hauria de ser dura, després en els seus resultats, amb els homes que practiquen la violència masclista. I això funciona. I jo ho he detectat en noves cultures que s'integren. Després, problemes. Tenim un problema de rèplica de conductes. Perquè a les notícies de violència masclista, com les de suïcidis diuen, provoquen una rèplica. Un home veu aquestes notícies i hi ha una cosa despreciable, que és el comentari. A esta senyora, mira lo que le ha pasado, cuidado que no te vaya a pasar a ti. Això serveix, perquè em consta, perquè jo ho he viscut com a advocat, que molts homes, les notícies de violència masclista provoquen una nova amenaça. Una nova amenaça perquè diuen, a esta lo que le ha pasado te va a pasar a ti. O en català també, aquesta lo que le ha pasado et passarà a tu. Que no... O sigui que això passa. La rèplica, i també conductes que no es denuncien suficientment, com que també he tingut coneixement professional, que és un home que a les discussions va a la cuina i comença a esgarrapar i a fer soroll amb els coberts i amb els ganivets a la cuina. Sí, sí, sí. Que va, hi ha una discussió i se va cap allà. Això és denunciable. Aquesta dona hauria de fer fora en aquest home de la seva casa. Aquestes és controlar. És que ens queda molt poc temps. A que la política ha avançat, perquè hi ha homes que també es comprometen en això. Aquesta lluita no es pot guanyar sense la coparticipació d'homes i dones. Perquè realment és una xacra que s'ha d'erradicar. Però mentre de les 22 mortes assassinades hi hagi només 5 denúncies, ens fa pensar que tota la feina que s'ha de fer de fomentar el que és el que aquí s'ha aquesta taula, s'ha dit amb tota la raó del món, fomentar la denúncia per part no només de la víctima sinó del seu entorn. Ja en podrem parlar un altre dia, de la diversificació de perfils, que és un dels problemes que tenim, i això les entitats en podem parlar. Però tenim un pla sobre la taula, tenim un canvi del codi penal sobre la taula que planteja precisament doncs, aquesta gratuïtat que es faci efectiva, i per tant tenim un repte. Jo el que demano és que aquests grans reptes els hem de prendre tots junts i amb un consens que fins ara hi ha hagut. Que la societat censuri i no permeti que determinats programes o determinades campanyes publicitàries incorporin segons quin missatge, perquè és molt més efectiu que una campanya de 2 anys des del punt de vista institucional. Es pronuncia masclisme apuntant que realment la causa estructural d'això doncs, és un avenç, i a més doncs, especialment perquè una de les batalles va ser diferenciar que aquesta violència tenia una casuística pròpia que no tenia res a veure amb la violència domèstica, que també es produeix i que també cal erradicar-la i cal lluitar-li, però que el que cal és fer aquesta àmplia mirada de totes les causes que la generen i poder anar abordant tots els diferents fenòmens des d'un punt de vista. No? Carlos. Pues molt breument, perquè ja estem fora de temps. Si hem de revisar el Codi Penal en aquestes qüestions, les qüestions que per nosaltres s'haurien de vigilar són les mesures cautelars que siguin més efectives, dotar de més mitjans, cases d'acollida, polseres de localització, i que a les condemnes també hi hagin els tractaments als que es referia la Gemma, que són, bueno, ja és a posteriori, però que a les mesures penals jo no crec que vagin tant per incrementar el temps de presó com les mesures educatives i les preventives, que és el que em sembla més adient.